bé, doncs ja som al plató amb el convidat d'avui, és el Xavier Pons Domènech. Què tal, senyor Pons Domènech, com està? Molt bon dia, molt bé, vosaltres? Bé, també, bon any, que no els havíem vist encara. Amb el... Què n'espera d'aquest nou any? Amb algun desig en especial? Bé, jo espero doncs, que puguem compartir sobretot molta salut i no sé, jo el cap d'any per exemple el vaig passar amb la meva àvia, un fet excepcional que no havia fet mai perquè ho vaig viure doncs, tots dos sols passant el cap d'any i doncs, m'ha fet reflexionar en moltes coses, no? Tota aquesta gent gran de la nostra societat que no ha pogut sortir post-pandèmia al carrer per la por que hi ha i perquè bueno, són gent del risc i doncs bé, m'ha fet reflexionar molt, no? I doncs passar estones en dies concrets amb la meva àvia que té 92 anys doncs et fa reflexionar i per tant doncs, bueno, viure el màxim possible a l'aquí i ara, aquelles frases i aprofitar aquestes estones, sí. Hem acabat un any amb dos anuncis importants per la ciutat, el centre cívic i també l'ampliació de l'hospital. Ha sigut un final d'any, podríem dir que apoteòsic en aquest sentit? Sí, nosaltres estem contentíssims amb l'ampliació de l'hospital, com no pot ser d'altra manera, no? Ara, doncs, la nostra tasca tant de l'Ajuntament com dels partits de l'oposició doncs, serà fiscalitzar tota aquesta feina que se'ns ve d'ara en endavant, que comença per al tema dels aparcaments, com ahir es va mencionar a l'entrevista amb l'alcaldessa, i que bé, hi ha molts fronts oberts i que nosaltres com a oposició doncs a hores d'ara, també a través de GESVIA, del Consell d'Administració, que jo també en formo part com a conseller, doncs tenim manca d'informació i estem doncs amatents doncs a que es produeixi la reunió, que els hi puc dir que és avui mateix, del Consell d'Administració de GESVIA, que cal recordar que van forçar doncs amb els estatuts del mateix Consell doncs aquesta reunió, tal com vam anunciar la setmana passada, i bé, avui intentarem treure informació doncs, del que ha passat amb l'aparcament Toica, del futur, de quin aparcament d'aquestes 400 places que hi haurà a Can Saleta, doncs si ho haurà d'assumir l'empresa municipal de GESVIA o anirà també a través del pressupost municipal. No en sabem res de tot això i volem tenir informació per poder doncs, fer la nostra tasca fiscalitzadora i també propositiva. De fet, i per posar a l'audiència en coneixement, vostès es queixen de que no reben informació, en aquest cas, a través de GESVIA. Aquesta setmana han començat les prospeccions a la zona Hospital 2 amb l'anunci ja de no aparcament. En allà vostès no en sabien res d'això? No en sabíem res i ens hem anat assabentant doncs, a través dels mateixos fulletons informatius de l'empresa de GESVIA vistos al carrer, però és que és més, en el moment que es fa l'anunci del nou hospital, nosaltres ja ens posem a treballar com a consellers perquè sabem que hi ha el pàrquing de Can Saleta i ja demanem el 3 de desembre una reunió, que es faci una reunió en el Consell de GESVIA perquè se'ns expliqui doncs, tot el que en un futur doncs, esdevindrà el nou aparcament, i se'ns diu que, bueno, que no tenen informació i que al contrari, que si tenim coses a dir o a portar, doncs que es farà aquesta reunió, però que si no, bueno, doncs clar, jo crec que amb un consell d'una empresa municipal això no és de rebut, no? Nosaltres hem de tenir informació i el que no pot ser és que ens assabentem després que s'estiguin pintant les línies blanques de l'aparcament Toica, quan encara no hem sabut a hores d'ara doncs, com s'ha gestionat doncs, aquesta negociació amb els propietaris del solar, dels Toica, i bé, i com moltes i més d'altres coses que no ens assabentem i que com a consellers d'una empresa municipal tenim el dret de saber, no?, per poder fer la nostra tasca, la nostra feina. Aquestes reunions del Consell de GESVIA és d'on surten les decisions? Clar. Aleshores entenc que hi ha reunions paral·leles. Bueno, s'entén que fetes des de la presidència, que recordem que la presidència és el PSC i Ciutadans, amb el beneplàcit de Junts per Calella, perquè són els que porten la majoria en els plens dels consells d'administració, i entenc que, bueno, doncs que prenen decisions. Jo entenc que sempre la presidència ha de tirar endavant projectes, però s'ha d'informar a la resta de consellers. No pot ser que nosaltres com a consellers ens assabentem per un fulletó informatiu de que s'obre el pàrquing Toica. O si serà línia blanca, si serà gratuït, o no pot ser, nosaltres ens hem d'assabentar abans. De totes maneres, vostès, de que al mes de gener començaven les obres, la prospecció arqueològica, el que sigui, a la zona Aldi, vostès ho sabien?
Perquè jo recordo una entrevista que vostè ens ho va dir aquí a la ràdio. Sí, ho vam treure a través d'una reunió de GESVIA, no se'ns va concretar la data, però sí, però clar, vull dir, a veure, quina alternativa hi ha una vegada es tanca l'aparcament d'Hospital 2? Clar, hem de saber quines alternatives hi ha. No pot ser que ho haguem de llegir a través de la premsa o dels mateixos, bueno, com l'entrevista ahir, no?, de l'alcaldessa, que va donar més detalls dels que sabem a GESVIA, tot i que vaig veure que intentava respectar les decisions que es prenen en el Consell, decisions que encara no s'han posat damunt la taula. Que l'aparcament que sigui zona blanca, a vostès els està bé? De moment sí, clar. És que, a veure, l'hospital té aquest aparcament de 100 i més places que tenim a l'Hospital 2, que utilitzen, diguéssim, els treballadors també de l'hospital, més la gent que va a l'hospital. Si es tanca, hem de donar alternatives a aquesta gent que aparca aquí. Per tant, que de moment sigui en línia blanca, sigui gratuït, nosaltres hi estem d'acord. Li dic per la no rotació, que hi ha coses, hi ha ciutadans que planten el cotxe allà i passen dies. Entenc que avui ho parlarem en la reunió de GESVIA i buscarem entre tots solucions. Potser algun rellotge? Algun rellotge, sí, és una de les coses que des dels consellers d'Esquerra hem parlat. Sí. Ahir l'alcaldessa també va parlar d'una nova zona d'aparcament a l'entorn del Salicru. Sí, nosaltres això ho portàvem... Tampoc no ho sabien. No, però nosaltres ho portàvem al programa electoral també, vull dir que és una decisió encertada. El que sí que hem de fer és acabar de vestir, diguéssim, aquests aparcaments a les zones altes de la ciutat, perquè com hem explicat moltes vegades, la peculiaritat del nostre poble és allargat i està congestionat i hem d'anar a buscar les alçades en quant al terreny d'aquests aparcaments. Però una vegada més dic, ho portàvem al programa i què ha d'anar acompanyat de tenir aparcaments a les zones altes? Doncs que la gent s'hi senti còmode anant aparcant allà dalt, a les zones altes, en quant a seguretat, en quant a que sigui un camí afable, en quant a que s'ha de vestir tot aquest conjunt de mesures per poder fer un aparcament allà a les zones altes com és el Salicru. Vostè sempre han parlat d'envellir, no? Sí, envellir. Tot el tram d'anada i tornada. Clar, i envellir vol dir que la gent se senti segura per quan vagi a les zones altes d'aquests aparcaments, que ara en moments d'emergència climàtica que busquem d'una manera afable i sostenible la comoditat per arribar en aquests llocs i per què no també buscar l'ús del transport públic amb noves parades que passin per aquests nous aparcaments. Que per cert, nosaltres ja fa mesos, l'any passat vam aprovar una moció amb nous recorreguts del bus urbà i encara no s'ha dut a terme, com moltes altres mocions que s'aproven i no s'acaben executant. Un altre dels anuncis importants amb el que vam acabar l'any va ser el centre cívic, que l'equip de govern situa a la Casa Saula. A vostès això no els acaba de convèncer? Bueno, vostè ho diu centre cívic i ahir la mateixa alcaldessa va dir pinacoteca i centre cívic. Nosaltres ho veiem més com una pinacoteca que no pas com un centre cívic. O diguem-li un hotel de les arts, que és el que nosaltres ho visualitzem més, però un espai de cultura, però un espai cívic no el veiem com a tal. Un espai, una sessió... Benvingut sigui, per això ho hem dit sempre. Una sessió de la casa, que passa a ser patrimoni municipal, uns diners pel centre cívic que provenen de la Diputació, parlem d'uns 450.000 euros, una jugada que no afecta les arques municipals, en aquest cas, no? Bueno, està per veure... sí que afectarà les arques municipals en el moment que això comenci a caminar i també ho vam posar damunt la taula. No volem que sigui un museu del turisme 2, quan encara no sabem el que això repercuteix en quant a costos en el nostre Ajuntament, no? I volem que quedi clar també, una vegada es posi a funcionar a Can Saula, també quins seran els costos per l'Ajuntament mantenir aquesta casa. I també hem de saber el projecte de la intervenció que es farà dins de la casa. O sigui, sí que són diners que venen de la Diputació, però hem de tirar parets de terra, envans de terra, s'ha de modificar
coses que hi ha a dins de la casa, que potser tenen més de 100 anys i que són interessants per al municipi. Vull dir, tot això no ho sabem. No ens han informat tampoc, no hem anat a veure la casa, no ens han convidat a veure-la. Així com sé que han convidat altres parts diguéssim, entitats de la ciutat per veure-ho. Ho han demanat vostès, senyor Fonsamena? Jo crec que sí, ho vam demanar en una de les reunions que vam fer telemàtica amb el regidor Torres, ho vam demanar, com hem demanat també moltes altres coses i no s'acaben portant a terme, Vostès també portaven al centre cívic el seu programa electoral. Sí. A dia d'avui encara el situarien allà on te'l van situar i a on te'l van situar? Li pregunto. A veure, és una cosa complexa perquè ho hem posat també damunt la taula, O sigui, aquí on estem, a la fàbrica Saula, la fàbrica Llobet, sí. Tenim molts espais que encara no estan ben aprofitats i que hem d'acabar de gestionar, i hi ha un pla d'usos que no s'ha acabat mai a dur a terme. El que creiem que primer hem de resoldre tot això, o sigui, el tema del pla d'usos, i un cop està resolt el tema del pla d'usos, buscar nous equipaments. Ara ens hem trobat a Can Saula, és una sessió per l'Ajuntament, l'hem d'aprofitar, però posem-nos damunt la taula entre tots i parlem-ne com a ciutat, com a projecte de ciutat en quant a equipaments, cap on volem anar, però fem-ho entre tots, no només des del govern, fem-ho entre tots. I centre cívic, s'havien parlat molts de llocs. Nosaltres, clar, és que el nostre projecte més gran que teníem era obrir la ciutat al mar a través de l'hotel Corona, i allà hagués hagut un espai també que s'hi hagués pogut utilitzar per al centre cívic. Hi ha espais com el centre, el del Mercat, l'espai Mercat, sí, que també és un espai que està molt ben ubicat i que també s'havia parlat com a centre cívic. La gent gran ho demana també. La gent gran, hi ha una demanda molt gran de la gent gran, en aquest cas, perquè els hi trobem un espai, sí. Els hi ha quedat molt petit allà on estan al carrer Sant Claver, no? Sí, i clar, jo crec que diguéssim la casa de Can Saula no donarà per tot això que demanda la ciutat en quant a centre cívic. Bueno, de fet, el president de la gent gran ho ha dit aquí a la tertúlia en més d'una ocasió, no? Que ells allà no s'hi veuen, en aquest cas sí. En el centre. Nosaltres tampoc ho veiem, com a centre cívic, un espai multiusos que hi pugui anar tothom, no ho veiem així. M'entén encara, senyor Fonsamena, que aquest gran projecte d'obertura al mar que vostès van dibuixar quan es va presentar d'alcaldable a les municipals? Jo crec que a Calella tenim diverses barreres, n'hem parlat moltes vegades, i no només Esquerra Republicana, n'és conscient la resta de partits polítics. Tenim la façana litoral, tenim la via del tren, tenim la Nacional 2 i més amunt ja tenim l'autopista, no? Doncs es tracta d'anar trencant aquestes barreres, no? I per trencar la barrera de la via del tren, que per ara, evidentment, no podrem treure la via del tren, doncs el que hem de fer és obrir la ciutat al mar, perquè els passos soterranis que tenim són caducs, que per cert, quan parlem de pressupostos, en el pressupost de l'any passat hi havia alguna partida que era per arreglar aquest tema i tampoc s'ha executat, no? Però sí, clar que ens agradaria una obertura al mar, o sigui, una gran entrada al passeig de mar, eliminar els vehicles que estan en la façana litoral. Som dels pocs municipis que tenim cotxes estacionats durant tot l'any a la façana litoral. Si no ho fem nosaltres, vindrà Costes i ens ho farà fer, perquè això sabem que serà així. Doncs és la valentia de fer-ho nosaltres primer, en projecte, en visió de futur, aquesta frase que m'agrada molt de l'alcaldessa i que la ratifico, que és la mirada llarga, no? Doncs escolti, fem mirada llarga, però projectes de ciutat fem-ho entre tots i posem-nos, asseiem-nos i parlem. Entenc que si es torna a presentar a les eleccions com a alcaldable serà una de les propostes que vostè presentarà per la ciutat, aquesta? Sí. En quant a la neteja,
Ja hi ha conclusions del tema del cas Las Vegas. Sembla que és, en aquest cas, la investigació apunta a que és l'hotel el que no va fer bé la feina. Què n'han de dir tot això, senyor Pons? Bueno, això ja es va parlar en el seu dia. Ara també hi ha damunt la taula doncs, el que va ser aprovat en el ple municipal, l'aprovació d'aquesta auditoria en quant a la tasca que està fent l'empresa en quant al servei a la nostra ciutat. Deixi'm dir-li que des d'Esquerra Republicana doncs, hem entrat fins a 6 instàncies per obtenir informació i fer seguiment de l'empresa Urbacer, perquè ens donessin tota la informació en quant a què s'havia presentat al concurs l'empresa, per poder fiscalitzar si estava bé fent l'empresa el que havia dit que faria, o si també la regidoria, en aquest cas de l'Ajuntament de Govern, està fent també la fiscalització que li toca. I deixi'm dir que una vegada ja vam passar aquest tema i ens vam reunir inclús amb l'empresa Urbacer i ens vam veure les mancances que tenien doncs, per dur a terme tot el que s'havien compromès per contracte. Ara ens cal també saber si l'Ajuntament, si el govern, la regidoria està fent bé la seva tasca. I nosaltres ja portem ara 2 instàncies perquè nosaltres presentades a l'Ajuntament per poder saber si aquesta feina que fa l'Ajuntament la fa bé. I per què ho dic això? Aquesta instància ens vam donar compte que l'empresa, tal com diu, li llegeixo literal, ha d'haver-hi un comitè que tindrà caràcter ordinari amb una reunió mensual a la seva assistència del regidor delegat de l'Ajuntament. A cada reunió constarà un ordre del dia i un acte de la reunió anterior. Què vol dir? Doncs que nosaltres estem demanant aquestes actes, que en principi són mensuals, i així podrem veure el que s'ha parlat i si la regidoria, en aquest cas, doncs està fent la fiscalització que li toca. No podem carregar-ho tot a l'empresa Urbacer. També hem de saber si el govern està fent la seva tasca. I doncs, com li dic, portem més de 2 mesos. Mira, aquesta última instància està presentada el 10 de desembre i han passat més de 30 dies i encara no hem rebut la resposta ni les actes, que és la segona vegada que els demanem. I per què creu que no ha rebut resposta, senyor Pons? Doncs no sé, o perquè volen dilatar en el temps l'evidència d'aquestes actes o no ho sabem, però també cal recordar que tenim un càrrec de confiança. Tenim l'Ajuntament, té el govern, en aquest cas, doncs, un càrrec de confiança que es dedica només a respondre també, entre d'altres, les instàncies. I ja li dic, 2 vegades que hem presentat aquesta instància i encara a hores d'ara doncs, no en sabem res. Del tema cas Las Vegas, vostès s'ho acaben de creure? Li pregunto. Jo m'ho vull acabar de creure i nosaltres ens ho volem acabar de creure perquè la reunió que vam tenir doncs, amb l'empresa, juntament amb la regidoria i amb el personal de l'Ajuntament, així ho apunten. I a més, tal com vaig dir, doncs sembla ser que no és l'únic hotel que ha dut a terme aquestes pràctiques. Això ho saben vostès? Això ens ho ha dit el personal de l'Ajuntament. Li vull parlar també dels pressupostos. Vol dir alguna cosa més de la neteja, senyor Pons Domènech? Pressupostos. Ahir Candini va dir que per final de mes esperen tenir-ho enllestit i s'han de reunir, entre altres, amb vostè. Sí. Sembla ser que ahir vam rebre un altre correu electrònic del regidor Torres on ens deia que segurament seria la segona quinzena del mes de febrer, segurament, el ple de pressupostos. És veritat que el mateix regidor, el mes de desembre, ens va dir que li passéssim, diguéssim, la carta als Reis, per dir-ho d'alguna manera, per intentar treballar aquests pressupostos. Nosaltres enguany no ho volem treballar de la mateixa manera que ho vam fer el 2019, perquè jo crec que en el moment que vivim de pandèmia creiem que no podem fer una carta als Reis. El que hem de fer és autoexigir-nos entre tots, tenir molta informació, saber els ingressos, les despeses i llavors mirar de fer una previsió de les inversions juntament amb el govern. L'any passat
passat doncs, ens van fer això, ens van donar una previsió d'inversions on hi havia doncs, un restant pendent d'aplicació que nosaltres podíem utilitzar per presentar les nostres demandes, però jo crec que enguany, amb la crisi socioeconòmica que tenim damunt la taula, exigeix que siguem tots molt més coherents i siguem més, diguéssim, no sé, és que no sé com dir-ho, però exigents uns amb els altres i que deixem de banda els partits i els partidismes i que ens assentem i que parlem de tu a tu i pel bé de la nostra ciutadania. Tenen algun input del que presentarà l'equip de govern? No, nosaltres ho hem demanat ja en 2 ocasions. Ara recentment vam tornar a fer-ho mitjançant correu electrònic a veure si ens podien donar alguna informació més i no sabem quina intenció té l'Ajuntament, l'equip de govern en quant als pressupostos. I ja li dic, és que volem ser molt rigorosos aquesta vegada. No volem que sigui un intercanvi de cromos. Clar. De què dependrà que vostès donguin suport al pressupost d'aquest 2021? Doncs 2 coses, jo crec. Primera, com s'hagi dut a terme les negociacions, si s'hauran dut a terme d'una manera diferent al que li estic dient en quan es van fer el 2019, i de si el que va la línia política, diguéssim, del govern s'ajusta a la nostra. Llavors nosaltres no tindrem cap inconvenient en aprovar-los. Evidentment, si ens avenim, per què no els hem d'aprovar? Ahir parlàvem amb Candini de les relacions amb els partits de l'oposició, sí, i d'aquestes picabaralles a les que ja ens estem acostumant en cada ple municipal. Què passa? Jo li deia a Candini, és que vostès són molt passionals, això forma part de la política o és que passa alguna cosa entre alguns partits i l'equip de govern? Bueno, jo podria dir moltes coses i crec que n'he dit en anteriors vegades en entrevista amb vostè mateixa, que li he comentat que no podem començar bé quan l'alcaldessa mateix comença la seva legislatura mentint, dient que Esquerra Republicana no havia volgut pactar un pacte de govern amb Junts per Calella. Això és la primera mentida. Segona mentida, ens vam trobar amb la presidència de Gesvia quan se'm va dir a mi telefònicament personalment que ja veuríem qui posaríem a la presidència, quan ella ja sabia que en el pacte de govern estava escrit que la presidència seria per als socialistes. Per tant, segona mentida. A veure, jo podria explicar moltes coses. A mi em va sobtar ahir sobretot el comentari que va fer de fora càmeres, les coses... Diu que quan s'apaga la càmera que no es coneix. Jo la veritat no em vaig sentir al·ludit perquè sóc el mateix, sóc la mateixa persona dins dels plens i fora dels plens. Quan toca ser passional, doncs soc passional. Sempre miro de ser respectuós. Si m'he equivocat alguna vegada sempre demano disculpes. És més, després de l'últim ple, al cap d'una setmana ens trobàvem tots plegats, els regidors de la CUP, Junts per Calella i Esquerra, per recollir les signatures de l'amnistia. I què vol dir que fora la càmera som diferents? Evidentment que ens saludem i desitgem les bones festes per educació, però és que a veure, és que això és un poble, som un poble, i és que és una cosa que no acabo d'entendre mai, no? O sigui, i més ara quan està governant, diguéssim, en minoria. Sí que sabem que pacten amb Ciutadans, però un govern en minoria d'un poble, escolti, jo m'he reunit i he fet cafès amb exregidors del seu partit i de l'antiga Convergència i Unió, i m'ho diuen, Xavier, és que nosaltres comptàvem amb l'oposició comptava amb nosaltres quan estàvem governant o no, si hi havia coses per benefici de la ciutadania ens les comentàvem, ens ajudàvem. És més, o sigui, en una última taula de comerç l'alcaldessa va deixar anar que anaven molt saturats de feina els seus regidors, i el nostre representant en la taula de comerç, en Jordi Sitjà, es va oferir directament i va dir, alcaldessa, hi han 4 regidors d'Esquerra Republicana a disposició, i és que és així, nosaltres volem que ens utilitzin, volem aportar. El regidor Ferrer és el més apassionat de tots? Si ho diu però l'últim ple, jo crec que no. Si allò que va dir l'alcaldessa Poli bueno, Poli malo, jo crec que venia més a evadir el fons del que estàvem debatint que no pas el que hi ha al darrere d'en Carles Ferrer. Candini també va dir ahir que vostès que estan també al govern, a la Generalitat, 0 euros a Calella. Sí, bueno, això també jo li podria donar la volta en això. Nosaltres ens vam assabentar que va
demanar una partida de 500.000 euros a través del seu nou partit del PDeCAT, nou partit, vull dir que a Madrid doncs, van anar separats els Junts per Catalunya i el PDeCAT, i llavors ella va poder doncs, demanar, fer una petició, una esmena als pressupostos de l'Estat per Calella, no? Jo li dono la volta en això. Escolti, anem a practicar aquella política de poble. Avisi'm que vostè va a Madrid i que vol demanar una partida per la nostra ciutat. Després, com a Esquerra, podrem anar i fer força plegats. Això és un raonament, però un segon raonament és que si Esquerra Republicana, que estem a l'oposició, perquè jo crec que aquesta tasca l'ha de fer el govern municipal, l'ha d'anar a fer esmenes als pressupostos de l'Estat, perquè és que li toca, és l'alcaldessa i ha d'anar a buscar-ho. Els que estem a l'oposició, ja li dic, una opció és que ens vingui l'alcaldessa i ens digui, escolta, esteu governant, anem a veure si trobem més coses entre tots plegats. I segona, si jo també faig com l'alcaldessa i me'n vaig sense dir-li res a Madrid i busco una esmena per la meva ciutat, perquè hem posat el cas de l'Hotel Corona, que és molt llaminer, i busco una ajuda per buscar l'Hotel Corona, ella que no portava el programa, ella que es va mostrar en contra d'aquest projecte, el tirarà endavant si a mi m'envien els calés des de Madrid? No sé, li haurà de preguntar amb ella. Val, doncs ja està. Jo crec que això és fer una mica de política de titular i és el que ens empipa, no? Per això arribem als plens, que entre la manca de transparència, entre buscar aquests titulars, ens anem empipant. Arriben calents al ple. Sí, però escolti'm, jo li segueixo dient, jo em porto bé amb tothom, abans que el partit, abans que interessos personals del que sigui, mirem pel conjunt de la ciutadania, és que ho hem dit sempre. Tot i així, sempre hem posat mà estesa damunt la taula, però és que si sempre ens estem oferint, el que no farem mai és deixar de fer la fiscalització que ens toca com a oposició, i més com a primer partit de l'oposició. Senyor Pons Domènech, 14 de febrer, eleccions al Parlament que pengen d'un fil. Sí. Vostè que... Ahir deia Candini que ella creu que no es votarà el 14, de fet ja s'està parlant d'una altra data. Jo no m'agrada mullar-me en aquestes coses perquè prefereixo deixar-les amb la gent professional del tema i amb el món sanitari. Sí que és veritat que m'entristeix, doncs, com a hores recents veig partits com els socialistes que apreten perquè les eleccions es duguin a terme per interessos partidistes. Això sí que a mi, com a individu, com a persona, a nivell personal, doncs, em molesta. Ja li dic, jo prefereixo que opinin el conjunt de les forces polítiques juntament amb el món sanitari i que decideixin. Els socialistes, algunes enquestes situen a Illa com la llista més votada. Es parla d'un possible pacte d'esquerres. Amb els socialistes Esquerra no ens hi com trobem. Ho veu vostè, això? No. Creu que hi ha jo no sé un per nou què. pacte? No, és que jo no sé per què està damunt la taula i per què s'incideix sempre... Li ha arribat també a vostè, això? Amb Esquerra, amb els socialistes? Sí, però és que tots els mitjans de comunicació ens repeteixen el mateix quan l'Oriol Junqueras ho ha dit per activa i per passiva, però és que ho ha dit l'Oriol Junqueras, ho ha dit en Pere Aragonès, ho ha dit tot el partit. És més, vull dir que a nivell municipal... Vostè creu que si es dona el cas no pactaran? És que no es donarà. Bueno, és que si es dona, Esquerra Republicana ja ho ha dit, per activa i per passiva, que no pactarà amb aquells que ens han tancat a la presó. I ara, hipotèticament, imagini's que pacten. No, és que no cal... No fem hipòtesis, perquè és que no pactaran. No pactaran. Senyor Pons Domènech, mirada posada ara en clau de turisme a la Setmana Santa. Les vacunes que no acaben de... Sembla que ara sí que comença a agafar ritme, però aquests dies hi ha hagut moltes crítiques. No sé si ha pogut parlar amb algú del sector turisme, com estan els ànims? Bueno, a través del sector del turisme estem en la taula de comerç parlant amb diferents ens de la ciutat. A nivell personal també m'interesso amb diferent gent que conec. I bé, les expectatives hem de ser realistes, no són bones, hem de ser així de realistes, perquè amb el gremi d'hotelers molts estan mirant a veure si podran salvar la campanya d'estiu.
Per tant, doncs, hem de ser realistes. També alhora doncs, hem de ser positius i pensar que el tema de la vacuna, que mica en mica s'està consolidant, doncs faci que arribem a una millora substancial de cara a l'estiu i que millori a l'any passat. Tot i amb això s'han anunciat 2 esdeveniments importants esportius, la Volta Ciclista a Catalunya, que torna en aquesta edició 100, sí, que és la que no es va fer l'any passat, que serà la darrera, tal com va dir el govern. Exacte, en primera etapa a Calella i també l'Ironman cap a finals d'any. Sí, sí. Valori molt. Bueno, és que no sé la Volta, per exemple. La Volta, doncs, contents de que sigui l'última. No, clar, és que des d'Esquerra Republicana sempre hem dit que és una despesa que bé, que per nosaltres no és prioritària, no hi ha un retorn, així com l'Ironman sí que hi ha retorn. La Volta Ciclista a Catalunya, el retorn que ha posat damunt la taula doncs, l'equip de govern mai ens ha complagut. Tot i que mediàticament es parla més de Calella amb la Volta que no pas amb l'Ironman, no? O és una sensació meva? Vull dir que en els mitjans de... Però aquest és el problema, que no podem parlar de sensacions quan invertim tants diners en esdeveniments. Jo no crec que sigui una sensació... Sí, però... Jo sento més Calella quan es parla de la Volta als mitjans que no pas amb l'Ironman, que pràcticament en alguns mitjans estatals i nacionals passa absolutament... Ja, però llavors és el que intento explicar-li, que hem d'anar doncs, al retorn, que és el que interessa a la ciutadania de Calella. L'Ajuntament destina uns diners en aquests esdeveniments. Què vol la ciutadania? Que hi hagi un retorn. La Volta Ciclista dona un retorn. Ens l'ha de donar a nivell de sensacions? Nosaltres no volem sensacions, volem fets, i els fets damunt la taula de moment no els hem tingut mai. I el comerç, senyor Pons Domènech, va venir el president dels comerciants, Gallard, que estan contents de la campanya de Nadal. Diu que la gent de Calella s'ha volcat molt amb el comerç locals. No sabem si pel tema del confinament, que no podem sortir del municipi, vaja, però en qualsevol cas, mira, en aquest cas benvingut sigui, no? Jo crec que la pandèmia també obre nous fronts d'oportunitats. Crec que la gent ha agafat consciència de la importància doncs, del quilòmetre zero, del comerç local. Jo crec que s'ha fet molt d'èmfasi també des dels partits, cal dir-ho també quan fem les coses bé, en què s'ha de comprar doncs, a proximitat. La gent, doncs, tot i que evidentment la venda per internet ha pujat molt, però és aquí on hem de vehicular doncs, que aquesta venda d'internet, aquest augment d'internet, doncs el comerç local no perdi pistonada i també s'hi pugui agafar, no? Per això en aquestes taules de comerç doncs, hi ha iniciatives que valen la pena. També el que vam posar damunt la taula ara, doncs el que es va aprovar, les APEU. Les APEU, que bueno, a nivell, doncs, què volem amb això? Doncs que no tingui que passar una pandèmia, no ha de passar una pandèmia perquè a nivell multisectorial doncs, es trobin tots els ens econòmics de la ciutat i busquin un projecte perquè el comerç local doncs, no ho passi malament. Per quan la propera taula de comerç? Si no vaig errat, diria que és l'últim dimarts de gener. I amb això de les APEU, creu que arribarà a bon port en el cas de Calella? Doncs ho vam posar damunt la taula, es posarà també doncs, en aquesta reunió de la taula de comerç. Jo crec que com que s'ha aprovat en la Generalitat amb un 88% de suport, en el qual doncs, Junts per Catalunya, tot i que ara doncs, aquí Calella sigui PDeCAT, doncs, jo crec que hi estaran d'acord i crec que és una bona eina que s'ha de tirar endavant. Vaig escoltar doncs en Gallard i també li semblava una bona eina. Jo crec que, tal com li vaig comentar quan em van entrevistar sobre l'APEU, hem de trencar doncs, el que s'ha fet sempre i tot i que sigui una cosa molt antiga que es practica a altres països, doncs aquí és nou i ja li dic, això el comerç ha de ser vist des de tots els punts de vista que englobi la ciutat, multisectorials, i jo crec que és el camí. Ens queden un parell de minuts d'entrevista. El senyor president m'ha dit que em volia comentar també sobre la campanya de promoció de Calella. Bueno, sí, bé, com sabeu, doncs es va fer una campanya que es van destinar una partida de 100.000 euros a la campanya És Calella, i que a més doncs ara vam veure a través d'un acte de Junta de Govern que ens gastarem 15.000 euros més per determinar si aquesta campanya hi ha hagut retorn o no.
Aquesta campanya que es va fer per l'empresa Vitamine, ara ens hem donat compte que aquests 15.000 euros nous que ara ens gastarem per fer aquest estudi també és una empresa vinculada a Vitamine. Quan aquesta empresa Vitamine també és una empresa vinculada a càrrecs del partit de govern, local, municipal. Local. Sí, local, però em refereixo que el gerent d'aquesta empresa doncs, havia sigut el cap de premsa de la Joana Ortega, o sigui, del partit. Doncs clar, que es destinessin 100.000 euros a una campanya en un moment que sabíem que no hi hauria turisme i que no sapiguem el retorn, que el retorn ara es faci un nou estudi de 15.000 euros, que a més està fora de mercat aquest estudi de 15.000 euros. Creiem que tot és molt excessiu i el que li deia, i lligant-ho amb el tema dels pressupostos, l'any passat quan s'han quedat coses per fer dels pressupostos en inversions de l'any passat, com per exemple un ascensor a l'Àngel Guimerà que eren 50.000 euros, i per exemple la remodelació de la zona davant de l'estació de tren, 90.000 euros més, doncs vagi sumant, no? Vull dir, quines són les prioritats del govern? Doncs això és el que haurem de negociar tots plegats. Molt bé, senyor Pons Domènech, com sempre ens queda el temps molt curtet. Molt curtet, jo dic que endavant i més sovint aquí a la ràdio. Sí, no, i escolti'm, que estic obert perquè ahir l'alcaldessa, com que va deixar anar moltes coses i jo hi ha coses que sembla que els digui per esquerra sense dir-les, un debat quan vulgui amb l'alcaldessa. Molt bé, gràcies senyor Pons Domènech. Notícies. Gràcies.